I em pregunto, què volen aquesta gent que truquen de matinada i et prenen tot el que tens? I em pregunto, què és el que venen a buscar? T'ho prenen tot i només tens forces per plorar. De guàrdies civils entren a l'habitació on estava dormint jo i em posen una pistola al cap. M'estan dient que jo sóc un terrorista, quan de casa meva se n'estan emportant 2 samarretes del CDR i una estelada. Encara ara no ho puc entendre, no puc entendre com es pot entrar dins de casa d'algú i emportar-se algú. No és una cosa que m'han fet a mi, no és una cosa que li han fet a l'Alexis, es una cosa que ens han fet. Yo estaba ahí por una lucha que nos afecta a todos, pues la respuesta Tiene que ser de todos. A vosaltres, que sou a la presó, us estimem, us trobem a faltar. No ens trepitjareu com a poble, no ens fareu cedir davant la injustícia. Esbotzar les portes, esbotzar la vida, no cal patir, la solidaritat és viva. Les xarxes de suport, cuidar-nos entre nosaltres, si es pot veure les nostres podem fer finits viatges. 23S, una data assenyalada, però com aquesta n'hi ha una cada temporada.